Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. En motiu de la Festa de l'Esport, aquest cap de setmana es presentarà oficialment el Marc com a club. L'acte començarà a les 5 de la tarda al passeig dels abeuradors de la Vall d'An, amb una pedalada que acompanyarà Marc Coma fins a la plaça de l'Ajuntament de Vià. Allà hi haurà organitzades diferents activitats, la presentació del Marc com a club, la recollida dels carnets a tots aquells nens que van fer la seva inscripció el curs passat i també es faran les inscripcions dels socis nous per a tothom qui ho vulgui. Cal tenir en compte que és completament gratuït. Més tard es farà una exhibició de trialcín a càrrec de l'escola Pep Rivera. Es vendran les samarretes oficials del club i després hi haurà coca i xocolata per a tothom. L'organització demana la col·laboració dels pares i les mares que vulguin acompanyar els seus fills en bicicleta o a peu a la pedalada. Tot i que hi haurà molts controladors que acompanyaran la comitiva amb moto i amb cotxe, així com també la Creu Roja. Cal esmentar que la pedalada seguirà el camí ral que passa pel barri de la Creu i que en cap moment travessarà la carretera. Plogui o no plogui, finalment el concert de Patum serà demà dissabte 7 de juny. La pluja que ha caigut durant aquests dies i la previsió que durant el dia d'avui i demà continuï han obligat a l'Ajuntament i als músics a prendre la decisió que si plou, el concert es farà al Pavelló Vell. El concert s'havia de fer inicialment a la plaça Sant Pere el dissabte 17 de maig. La pluja, però, ja va obligar a suspendre l'actuació i es va fixar com a nova data el dissabte 7 de juny. En un principi, l'actuació s'havia de fer també a la plaça, però la previsió meteorològica obliga els organitzadors a canviar-ne l'ubicació. Al concert hi participaran la banda del Memorial Ricard Quadra i la companyia elèctrica d'Arma i començarà a les 10 del vespre. Per a aquells que ja havien comprat l'entrada, aquesta és igualment vàlida per assistir a l'actuació. Les entrades es poden adquirir a la botiga situada al costat de l'oficina de turisme de Berga demà dissabte de 12 a 2 del migdia i de 6 a 8 de la tarda. De moment ja hi ha una previsió mínima d'unes 800 entrades. La primera part del concert oferirà la Patum completa en la versió de Joan Baptista Lambert, ja habitual en els concerts del Memorial. Es comptarà també amb una nova peça de Robert Agustina, Pompa i circumstàncies i divertimento patumaire, amb al·lusions a Edward Grieg. A la segona part actuarà la companyia elèctrica d'Arma, acompanyada de la banda del Memorial, en una peça, òbviament, de referències patumaires. A la cantonada entre el carrer Cervantes i el carrer del Roser de Berga, la pluja va afectar ahir els fonaments d'una casa en obres. Els bombers van haver de treballar des de les 10 del matí durant tot el dia i part de la nit per tal de treure l'aigua del solar. Es temia que el mur de contenció no suportés el pes de l'edifici del costat i hi havia risc d'esfondrament.
Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.